El motiu d'aquesta entrevista és per saber si tu tens uns bons hàbits alimentaris. Doncs crec que sí. Sí? Ens pots dir una mica a veure què menges, que si fas bones amanides... Bueno, doncs per esmorzar prenc un cafè amb llet i qualsevol cosa que tingui fibra. A mig matí em prenc un entrepanet. Migdia una amanida. Tot, verdura, fruita. Molt bé. Jo menjo pitjor. Menges pitjor, Pol? No, home, però no se't nota, estàs molt bé. Bueno, ja els anys van passant. Què mengeu? Què mengeu vosaltres? Sopa! Toma! Bròquil! Toma ja, molt bé, menja bròquil. Sí, variem bastant. Peix, carn, llegums, fruita. Part del menjar. Com portem el tema esport? Va, la vida saludable. Avui he sortit a córrer una estona. Toma ja, avui hem sortit a córrer. Gimnàs també, Molt bé. I piscina, Maria. Piscina, tot, sí, les dues coses. Fem un dia gimnàs i un dia piscina. Tenis i També. piscina. Tenis, piscina. I el papà? També sortim a córrer, agafem una mica la bici, de tot una mica. 2 i 3. Som una família saludable! Toma ja! Molt bé, xoca!